el Pepino Loco de Barna celebrant l'exclusiva. Bones declaracions aquí per Radio Macuto. Heu vist com balla el Moix? Encara que se'n faci el Guardiola, ja tenim un altre calp molongui. La verdad es que sí. A que mola? No, digo que la verdad es que sí que estáis haciendo el ridículo. Ja veuràs quan pengi això al Twitter, nano. El Presi i el Calvo Bailongo. Moc, moc. Nois, felicitats pel títol. Ja veureu la festa que us espera demà al Camp Nou, eh? Serà xotxi piruli. Llums, focs, fum i el plat fort. Els vostres parlaments. Hòstia, Presi, un altre cop hem de parlar? No fotis, quina mandra, tu. Però si sempre és el mateix. Visca el Barça i visca Catalunya! L'any que ve tornarem a ser aquí! Sou collonuts! Bla, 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 bla! No, l'any passat ja vaig parlar en català. Ara ja no sé amb què sorprendre. Sí, jo passo de dir res original, que no vull que em passi com amb el ziga-zaga del Pep. 15 anys després encara el persegueix. Mira, Tito, tu demà, com a nou entrenador del Barça, has de parlar. És que em fa cosa parlar en públic. A un entrenador del Barça no li fa vergonya parlar en públic! I a un president tampoc, i bé que el tenim. Bé, no, però el cas és que demà la gent espera que parleu. Mireu, sé que és un Mireu, nois, ja sé que és un pal parlar en públic al Camp Nou i que trobar un futbolista que sigui bon orador és més difícil que trobar un banquer honrat. Però penseu en la gent que us vindrà a veure. Vosaltres us deveu a aquesta gent. Ells són els que fan que el Barça sigui més que un club. Ells són els que us fan herois. Ells són els que us fan ídols. Ells són els que ens paguen? No, la veritat és que bàsicament són les teles. Molt bé, Presi, doncs llavors ja podem passar de tot, nanos? La pela és la pela. Hòstia, Andrés, cada dia estàs més català, tio. Estic orgullós de tu. Bueno, nanos, vinga, que tenim molta feina. Anem a celebrar, vinga, festa! Sí, canviant bolquers, donant biberons... Pues biberon, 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 biberon! Espereu, nois, espereu! Joder. Ei, Moix, què et semblaria demà marcar-te uns balls al Camp Nou? Ara entenc per què el Pep s'ha buidat. Ai, Moix! Vinga, tio, que ets el rei de la pista. Ole!